el liberalisme i l'exaltació de la llibertat humana van influir també en l'àmbit cultural, permetent la llibertat d'elecció d'amics, parella, forma de vestir, gustos i aficions, la llibertat de decidir sobre un mateix i la seva vida, qüestions totes elles exalçades pel moviment literari romàntic. El romanticisme, a més, va desenvolupar un interès creixent per la història i el passat gloriós de pobles i nacions, vinculant les idees de llibertat i nació al liberalisme amb el nacionalisme i fomentant la creació de nous estats-nació a Europa.